Aquest és un dels vídeos que els veïns de la urbanització Sant Joan han pogut enregistrar just davant de casa seva, concretament al carrer Llobregat, on antigament hi havia les vies del tren. Els veïns denuncien des de fa temps el mal estat d'aquest terreny, que pertany a DIF, i que afirmen que està ple d'animals i de vegetació descontrolada. Això està ple de porqueria, d'arbres, de xarxes, de figues de moro, de serps, de rates, de mosquits, d'abelles, de tot. Això, si es crema, doncs, les cases d'aquí del carrer Llobregat, perill, i brutícia, i rates que surten d'aquí, te les entren a casa, fatal. Fa més de 30 anys que cap tren circula per aquest espai, i des de llavors està en aquestes condicions. De fet, els veïns no només proposen que es netegi, sinó que es rehabiliti i se li busqui una funció. Aquí podria tindre un passeig peatonal per anar en bicicleta, per anar amb patins. Aquí fora una via verda, com hi ha a molts llocs que entre les vies de tren hem posat unes vies verdes. Els veïns també reclamen una millora de les voreres i l'asfaltat de la urbanització, que segons ells està bastant oblidada.